primer dia de festes de la cinta, més de 1.200 penyistes ja han pujat i s'han tirat pel gran tobogà Megalodon. És una de les novetats d'enguany en les proves del circuit de penyes, que també comptarà amb curses de llits, la gran desfilada o el concurs de paelles. Li falta un tobogán, que estire totes les penyes perquè tenim un tobogán. Consistia en plenar los gots i saltar per uns aros i llavors després vas muntant i te tens que tirar sense que l'aigua que tens al got se te caigui i vas plenant un cubo i la penya que més litros plena el cubo pues guanya. Però claro, és complicat perquè acabes una mica xopet. Set cases pengen d'un penya-sega, set propietats exclusives, que bo que Rafa Nadal. Dins el baló, quatre cotxes, tres motos, bicis i un quad. Un casupet pel servici, que viu allà netejant. Dins el jardí una piscina gegant. D'aigua salada i jacuzzi, però ningú ha notat que... Un tobogán, li falta un tobogán. Que vaja algú i li posi que està passant-ho mal. Un tobogán, li falta un tobogán al pobre home. Pues mira, jo soc de la penya, poc mos passa. I ha sigut una mica improvisat perquè no sabíem que anàvem a saltar. I doncs mira, hem saltat, però crec que hem fet molt poc. No passa res, lo important és participar. I mos han dit allí dalt que ja s'acabava. I doncs dic, doncs me tiro com vull. I m'he tirat saltant així, m'he fotut una hòstia. Però bueno, molt divertit, molt divertit. Participeu. Jo pensava que tindria més fred. Tenia més fred abans de participar que ara, perquè ara estic una mica en l'adrenalina damunt. Però molt bé, la veritat. Bueno, esta encara no l'he feta. No veus que encara estic d'una peça, però esperant a fer-la. Una mica de refrescón irà bé ara en esta caiguda de sol. Està. És que tinc 30 tacos, ja saps? Però bé, bé, xalant i sobretot fent pinya en la companyia, que és la millor penya de tot este circuit de penyes. I res, xalant, ja està. Han fet bastants punts, anem una mica a dalt del rànquing, així que contents, no? Una mica ajustats de temps, però bueno, no, han fet el que s'ha pogut, com a totes les proves. Los quarts, no? Quins anem? D'esta prova els quarts. Pues de moment està anant bé, molta gent intentant fer trampes, aquí estem Gómez i jo per a intentar evitar-ho, però bueno, a esperar de tirar-nos perquè ens estem morint de calor ja, però de moment bé i està guai que l'Ajuntament posi coses novedoses per a les penyes, que per a algo som el motiu principal de les festes, pràcticament. Encara no ens hem tirat, jo sincerament no me tiraré, perquè està molt guai animar, però tirar-se, locura. Però està allà la meva penya, que es diu Sant Josep, no vinc, i crec que ho farem bé. Tenim nervis, però jo crec que confio i crec que sortirà prou bé. Potser ens peguem alguna hòstia dient-nos malament, però bé, confiem. De moment molt bé, nosaltres encara no l'hem fet, som dels últims, però de moment ningú s'ha fet mal i la veritat està sent molt xaladora, llàstima pel vent. Però molt bé. Home, una miqueta, perquè és allò que en 2 minuts i mig vols córrer, però de moment no, bé, anem a xalar. Pues bueno, de moment encara no l'han provat, però té pinta de que bé. Bueno, de moment a pena tocada, ens ho vam passar molt bé. Trobo que és una cosa que hem de fer molt de grup, totes penyes, i molt bé. Thank you.
Les proves, la veritat és que pàdel mos va anar prou bé, bàsquet també, futbol va ser un desastre i mocador vam passar una ronda, però de moment bastant bé. Estem per la meitat, però és el nostre primer any i confiem i creiem que prou bé. Bé, bueno, nosaltres no molt bé, ho hem perdut moltes coses, però en general pues, estem xalant molt i més o menys com som tantes penyes, pues, uns guanyes unes coses, els altres no guanyen les altres i bé. A veure, nosaltres les esportives anem a, no ho sé, a presentar-nos. I després, lo mocador, vam rascar algo i el pedra, paper, tisora també eliminats a la primera. Pues no us ho dic, lo que preval és lo companyerisme. Este és l'esperit de la companyia. I les que venen també les nostres. A lo que és decoració i desfilada són los nostres punts forts, així que... Que se preparen. No se pot fer cap spoiler, perquè no volem que a ningú a última hora se mos còpia, però mos han quedat les coses molt, molt xules, molt xules. Mos estem currant molt i estem pegant moltes hores, així que esperem que el resultat se vegui i que les ombres també ho puguem valorar. La escenificació. L'estem currant. Sí, sí, l'ollit també. Quedant totes les tardes per a com... Fent colla, fent pinya. Fent pinya, que és el que se basa, no?, les festes. Jo el 4 en ratlla. Jo el 4 en ratlla, posar-me allí davant de l'altre, partir-li una miqueta el que us va dir el Lego, perquè després jugo al dominó i sempre m'està entrant dobles i no domino. Sí, hem volgut allargar les festes un dia més perquè era una reclamació que ens feien diferents col·lectius i per tant, no, aquestes primeres festes del nou Ajuntament han volgut donar resposta, com a mínim allargant de moment un dia més la Festa Major de Tortosa. També una de les qüestions que han volgut introduir és que tots els actes no se concentren només al centre i al nucli antic i que es puguen repartir, no, pels diferents barris de la ciutat, perquè pensem que és una forma, no, de que la cinta arribi, no, a tot arreu. I avui, per exemple, aquí al barri de Sant Llàtzer tenim, no, esta prova de penyes del Gran Tobogán.